Tots assieu, per favor. Silenci. Anem a seguir per explicar i recordar que l'antic règim es dividia en 3 estaments. Mare meva, li ha tornat a vindre fresqueta, I hòstia, ara és que no li en donen prou en casa i després ve per així provocant. Es dividia en 2 grups, els privilegiats i els no privilegiats. Dins dels privilegiats, pues si vaig a passos constiparats. Pensa que no.